Soc Carlota Sánchez, propietària de Teixits Duran. Vaig agafar aquest negoci l'any 2011. Jo havia fet de dependent aquí potser fa 40 anys. Aquesta botiga no ha sigut una continuïtat en la família, sinó que la va fundar la senyora Cristina Duran. De la Cristina Duran va passar a la Mariona Llobet i de la Mariona Llobet ha passat a mi. Sempre hem volgut mantenir el nom de Duran perquè aquí a Sabadell sempre se'ns ha conegut per Cal Duran. Tant podem vendre vestits per casaments, com hi ha qui et diu, tens alguna cosa per tapissar unes cadires? Només que, clar, ara ens hem anat adaptant amb el que ens ha demanat la clientela. Fa 100 anys que és oberta de cara al públic, és una botiga centenària. Aleshores, la clientela ha canviat molt i molt. Avui en dia hi ha molta gent jove que van aprendre a cosir i es volen fer les seves peces més exclusives i coses de qualitat, sense necessitat de gastar-se molts diners. I bueno, tot això també podem donar una miqueta gràcies a Google, que molta gent ens busca per Instagram i ens coneixen degut a això. Des del Servei d'Atracció d'Inversió em van recomanar apuntar-me a la plataforma Coopera Tèxtil. Podem donar-nos a conèixer, tant els que ens venen com els que venem, i podem fer una connexió. Aquí a Sabadell tenim la sort de tenir una universitat, que és l'ESDI, que es dedica al món del disseny i en la que hi ha molts i molts alumnes, canalla que els veus molt motivats, amb moltes ganes de crear coses. Trobo meravellós que es faci aquest nou Museu del Tèxtil, perquè és una cosa per donar a conèixer el que ha sigut la ciutat. La música de la ciutat eren els telers. Anaves per qualsevol carrer i senties el batec dels telers. Amb el meu negoci i en aquesta botiga he sigut molt i molt feliç. Escolta'm, si a Sabadell no n'hi ha de botigues com aquesta, ni a Sabadell, ni a Terrassa, ni als pobles dels voltants. Em sento molt bé amb la meva clientela. Jo em faria molta il·lusió que aquesta botiga pogués continuar i que la persona que la porti la senti com jo. Els meus clients són amics. Dies enrere, una clienta em diu: «Goita, Carlota, m'agrada aquest teixit, talla'n un tros més, que te'n faré un per tu». Aquí el teniu. Maco, maquíssim. Exclusiu. Això no té preu, això no té preu.